dia i bona hora, i l'amor quan sigui l'hora. Soc verd, soc roig i tinc amics de tota mena. Ja veureu la Filomena. Ui. Amb els seus estirabots, fum del cap us traurà a tots. Hola, pare, ja sóc aquí. I la mare? Mare? Sí. Hola. Hola, Marona. Hola. Hola. Sempre t'hem de cridar 3 vegades? Sembla que sí. Prou! Filomena, no siguis insolent! I seu a taula, que ja és prou tard. Filomena! Hola. Hola, hola! No saps que a la taula i al llit el primer crit? Què hi ha per dinar avui? Escudella! Escudella! Oh, posa moltes vitamines. Au, vinga. Filomena! Posa't bé el tovalló, que et tacaràs! Veieu? Sí, mare, ja me'l posaré al llençol. Llençol? I ara, quines ximpleries de dir? Ximpleta més que ximpleta, i agafa bé la cullera, que et tacaràs! I no xerrupis, que té molt mala vocació. Sí, llapis, sí, llapis. Llapis? Oh, sí, pare, sí, pare, sí. És tota la nit. El segon! Oh, que bé, el segon, què hi ha? Escudella. Escudella. Filomena, quantes vegades t'han de dir les coses? No posis les coses sobre la taula! Filomena! La cullera, eh? En matèria de llenguatge, veureu com, amb una imatge, la lliçó tan avorrida pot ser cosa divertida. Cançons i fressa! I a través de la disfressa, en Quim, que n'és molt valent, sempre el veureu diferent. Quin bona peça aquest Quim! Ui, mireu, ara aquí el tenim. Bon dia! Quin vestit que portes! Ui, això no és res. Tu no has vist el mar de vestits. El mar de vestits? Sí. Vine, puja! Oh, Quim! Aquest sí que t'escau! Sí? Sí! Saps a quina època pertany? Ai, no! No? Doncs mira, amb aquest vestit podries traslladar-te a principis del segle XVII, durant el regnat de Felip III, en una masia de la Plana de Vic. Podríem dir-ne Serra Bou, posem per cas. Em sembla aquí que no trobarem res de bo. Potser no, però... Oh, mira, penjar! Què és això? On dia tu! Si és un pedrenyal! Aquesta mena d'armes ja fa temps que van ser prohibides pel virrei. Tenir-ne una d'amagada és molt perillós i és senyal de alerta. Sí. Quimet, més alerta. Vinga! Les mans en l'aire! Quimet, apunta'ls bé que no s'escapin! Sí, àvia, sí! Apa, fadrin, lliga'ls! Lliga'ls ben lligats! Molt bé, Quimet. Noi, saps, ets quasi un home. Estic molt content de reveure't, oncle, i de poder conèixer el famós Perot Rocaguinarda. Perot, et presento el meu nebot. Molt bé, nano.
Jo no sabia que hi hagués homes tan valents en aquesta casa. Serà per poca estona! Ara sí que m'ha tornat ben beneit. Ai, que he d'anar a cercar les veïnades. Auxili! Margalida! Toni! Hi ha les veïnades? Toni! La teniu! Joietes meves dolces! M'apareix que jo aniria a cercar el metge! El metge!